Vídeo número 17. Part 1. Recta bisectriu. La bisectriu d'un angle el divideix en dues parts iguals. Anem a representar una de qualsevol. Per exemple, seleccionem l'eina segment i dibuixem dos segments. Aquí tinc el primer, segment AB, i era un segon. El segment, per exemple, AC, segment G. Trobem l'angle que formen, aquest angle interior. Com ja sabem, hem de seleccionar l'eina angle i els tres punts, un punt lateral, el vèrtex i l'altre punt lateral, sempre en sentit horari. Per tant, en aquest sentit d'aquí, seleccionem el punt lateral, el vèrtex i l'altre punt lateral. Aquest angle d'aquí fa 42,37 graus. Anem a dibuixar la recta bisectriu. Té una icona específica. La trobo precisament en aquest quart grup d'icones, juntament amb la recta perpendicular. La bisectriu. Necessitem tres punts, un lateral, un vèrtex i un altre lateral, també en sentit horari. Selecciono, per tant, un punt lateral, el vèrtex i l'altre punt lateral. Aquesta és la bisectriu d'aquest angle. Anem a comprovar que realment el divideix en dues parts iguals. Què farem, per tant? Trobar aquest angle format per la bisectriu i un dels segments que formaven l'angle. Activo la icona angle i selecciono, en aquest cas, dues rectes. I ho farem en sentit antihorari. Selecciono aquest segment i la bisectriu. L'angle, en aquest cas, és de 21 grau 19,19, que correspon exactament a la meitat de l'angle alfa. Per tant, com podem comprovar, la bisectriu divideix un angle en dues parts iguals.